Vos imagineu que el vostre pare està fent una sèrie per a la televisió i vos proposa ser l'actor protagonista? Això és el que li passa a Ximo Potter. En realitat, li diuen Ximo Peris, però ell pensa que per a un actor famós és millor anomenar-se Ximo Potter. La veritat és que no es canvia sols el nom, també es va canviar un poc la personalitat i començarà a clavar-se en tots els embolics que se presenten per davant d'ell. Afortunadament, els seus amics Mar i Guille el trauran de totes aquestes complicacions. A Mar li diuen la granota, perquè és del Llevant, clar. I a Guille li diuen el morrut perquè hagué de fer una representació teatral on tenia que besar una xica. I li resultava tan vergonyós que es plantà a un banc de distància i anava traient els morros així a tot el que podia. Però bé, un dia els tres coneixen a un immigrant en un parc que col·lecciona mòbils i no us vaig a contar més. Si voleu saber-ho, teniu el llibre i Ximo està morint-se de ganes de contar-vos-ho.